Avui al Xef Capravo presentem la 5a jornada gastronòmica del calçot de Valls. Avui farem un maridatge on el plat típic o l'ingredient típic és el calçot, però l'intentem cuinar fent diferents plats. Primer hem fet una truita de patata amb calçot escalivat. Seria com una cuina d'aprofitament, perquè sempre les calçotades te sobren calçot. Les instal·lacions de l'Espai Xef Capravo em semblen realment molt interessants, em semblen estan molt ben fetes i bueno, ja m'agrada, és una cuina que ja m'agradaria a mi tenir a casa. Aquesta 5a edició, més que novetat i malauradament per un accident que ara tot just fa un any es va produir a la ciutat de Valls, doncs ens va deixar un dels cuiners que ha fet més per la promoció de la cuina del calçot arreu del món. Es tracta del company amic Àngel Soler i en traslladarem aquest homenatge pòstum en aquesta jornada gastronòmica anomenant-la Memorial Àngel Soler.